Anem a fer un exercici amb el qual, mitjançant representació gràfica, hem de trobar el valor de x i el valor de y. Quan tinguem aquest valor el substituirem i comprovarem que es compleixen les dues equacions de primer grau que tenim aquí. Tant l'equació A com l'equació B. Primer pas, aïllar la y, tant amb una equació com a l'altra, variable coneguda com a variable dependent, perquè depèn del valor que li donem a x. Menys y igual a menys 1 menys x. Tenim signe negatiu, hem de deixar la y en signe positiu, per tant canviem el signe de tots, multipliquem tot per menys 1. Igual a 1 més x. Ja tenim una equació, anem per la segona. Subratllem bé la primera equació que hem fet, la deixem ben senyalada, és aquesta. Anem a per la segona, aquesta d'aquí. Aïllem la y. Tenim 7 menys 2x. Tenim l'altre valor, l'altra equació amb la y aïllada. Ara el que hem de fer és una taula de valors. Una taula de valors se fa una T i es fa una T. Aquí ho farem amb aquesta equació i aquí per aquesta equació. X, y. Donem tres valors aleatoris, el més fàcil. 0, 1, 2. 0, 1, 2. I ara, l'únic que hem de fer és anar substituint en cada una de les equacions el valor que li hem donat. Per tant, aquesta y seria 1, substituïm per un 0, 1 més 0, 1. 1, substituïm la x, 1 més 1, 2. 1 més 2, que és aquest d'aquí, 3. Fem el mateix amb aquesta d'aquí. Això és com si estiguéssim multiplicant. Per tant, 2 per 0, 2 per 0 és 0, per tant, això és 7. 7 menys 0, 7. 1. 1 per 2, 2. 5 menys 2, 7 menys 2, 5. I fem el mateix amb el valor 2. 7. 2 per 2, 4. O sigui, aquí substituïm la x per 2. 2 per 2, 4. 7 menys 4, 3. Tenim els valors que hem donat a cada una de les equacions. Anem a representar-los gràficament, amb el mateix sistema de coordenades. Tracem i tracem. Això serà x i això serà y. Anem a representar les dues equacions. Comencem per aquesta, 1 més x. Donem valors. Veieu que ja està 3 i està 3 i aquest està 7. La y. Per tant, de valors de la x no utilitzem 0, 1, 2, 3. Per tant, no cal que posem més. 0 està aquí, l'1, el 2, el 3, el 4. I aquí seria 1, 2, però com que aquest quadrat ja no l'utilitzarem, 3, i aquí el mateix. 1, 2, i ara anem amb aquest altre quadrant, que és la 6. Aquí tenim hasta 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i bueno, 7. Ja els tenim. Ara comencem a representar. Representem primer aquesta equació, la y més x, que és aquesta d'aquí. 0x li correspon, això és la x, el 0 és aquí. Què li correspon de la y? A l'1, ja tenim un punt marcat. 1, 2, què li correspon? Aquest punt d'aquí és l'1, 2. Aquest punt d'aquí és l'1, 2. 2, 3. Tirem 2, 3 és aquest punt d'aquí. 2, 3. I ara unim els punts utilitzant regla. A mi no em quedarà gaire bé perquè, a més, com que estic gravant, la precisió és molt lenta. Vaig a l'altre. 0, 7. Farem amb un altre color. 0, 7. Quin és? Aquest d'aquí. 0, 7. 1, 5. Quin punt és? Aquest d'aquí. Aquest seria el punt 1, 5. 1 la x, 5 la y. 5 la y. Punt 2, 3. Quin és? El 2, 3. Aquí. I traço la línia. Ja tinc que el punt on se creuen és el punt 2, 3.
Per tant, la solució del sistema d'equacions és aquest punt, el punt 2, 3. Perquè és el punt on se troben les dues equacions. És el punt de coincidència. I per tant, les dues equacions tenen una única solució, que és que x valgui 2 i y valgui 3. Punt de coincidència. Anem-ho a demostrar. Tenim que per a la primera equació, y igual a 1 més 2, y és igual a 3, x és igual a 2, 1 més 2, 3. Està correcte. Anem amb aquesta d'aquí. Y val 2, perdó, y val 3, quan x val 2. Fixeu-s'hi, 7 menys 4, 3. Per tant, també es compleix. La solució és correcta. L'exercici està acabat. Espero que l'hàgiu entès.